fa oloreta de Nadal i ja veureu que fer este tronc és més fàcil del que es penseu. Un dels nostres ingredients aliats serà la crema catalana de llet nostra. La ficarem al farcit i a més ens donarà un sabor espectacular, com si l'haguéssim fet a casa. Som-hi! Comencem a muntar els ous i quan estiguin una mica muntats afegirem el sucre en forma de pluja. Quan ho tenim integrat, ja ho tenim. Posem la planxa damunt i retirem el paper. Ho muntem a velocitat mitja. Un cop espessi la barreja, ja podem afegir 2 cremes catalanes. I ho incorporem tot bé amb unes maretes manuals. I ara amb la mà ben neta ho cobrim de crema. Per a la cobertura necessitem llet sencera de la millor qualitat possible. I ara amb l'ajuda d'un objecte en punta fem el relleu del tronc d'un arbre. Meleta de romer.